el grup d'Amnistia Internacional Terrassa, com bé t'explicava, és molt actiu i es fa moltes accions al carrer, bàsicament per recollir firmes, signatures, per fer incidència política sobre diferents temes que afecten els drets humans. En aquesta ocasió, com el dia 5 d'agost comencen els Jocs Olímpics de Brasil, Amnistia Internacional ha llançat una campanya que es diu No passis olímpicament, que té a veure amb el tema de les violacions dels drets humans que s'estan cometent a Rio de Janeiro, sobretot tenint especial incidència en què les forces de seguretat amb aquests grans events esportius doncs, estan duent a terme violacions dels drets humans, assassinats, homicidis impunement, i Amnistia el que vol reivindicar és la part una mica més humana, no?, que hi ha darrere els Jocs Olímpics. I Brasil, per desgràcia, té rècords en assassinats per part de la policia, sobretot a Rio de Janeiro. Bueno, puc donar alguna dada, és que, mira, entre 2006 i 2015, més de 8.000 persones han perdut la vida a mans de policia, bueno, policia, cossos de seguretat, militars, en conflictes. I després, dintre d'aquesta dada, una de les coses que també volem reivindicar una mica és que el 77% de la gent que mor són joves negres d'entre 15 i 29 anys. Per tant, a part de que Brasil està violant els drets humans amb unes lleis i mesures de seguretat excessives, també afecta sempre al mateix nucli de població, que seria la gent jove que viu a les faveles, de raça negra. A l'Amnistia Internacional s'han volgut visibilitzar algun dels casos, que al seu canal de YouTube es poden veure vídeos, com mares, no?, expliquen les històries de com han assassinat el seu fill, simplement perquè estava en el carrer en el moment que no havia d'estar i bueno, estàs enmig d'un tiroteig i els han mort. A més, no és només que sigui víctima, sinó que després és aquest, el policia o la persona que comet l'assassinat surt impune d'això. Pues Amnistia Internacional és una organització a nivell mundial, com bé dius, i totalment independent. Viu de socis i vull dir, no té res a veure amb temes polítics ni viu de subvencions. Llavors, des de la seu central es marquen unes línies d'actuació i a partir d'aquestes línies d'actuació cada país desenvolupa les campanyes. Si algú vol formar part del grup d'Amnistia Internacional Terrassa, només s'ha d'entrar a la web d'Amnistia, hi ha un apartat que és Col·labora, deixar les teves dades i des d'Amnistia Catalunya ens arriben les nostres dades i una persona del grup s'encarrega d'acollir els nous col·laboradors i tothom és benvingut.